Paco Mir i em veig forçat a fer aquest ridícul per cridar l'atenció sobre l'espectacle infantil que estreno l'any que ve al Teatre Poliorama. Hi ha res més avorrit que ser una princesa rossa? Els assajos comencen al gener. Això vol dir que ara mateix no tinc ni fotos, ni vídeos, ni res de res per ensenyar. Us puc ensenyar el pòster, que és aquest d'aquí, molt maco. Us puc ensenyar el libreto, encara per traduir, molt divertit. Divertit, però sense oblidar el missatge de coeducació que treballa el llibre. Us puc ensenyar a les dues actrius, les dues boníssimes, ho han de ser perquè fan 10 personatges. Us puc ensenyar l'escenografia, que és una mena de cub de fusta que va girant. Us puc ensenyar l'acord que surt a pràcticament totes les cançons. Us puc ensenyar el llapis que faré servir per prendre punts, la maquineta pel llapis, la goma d'esborrar. Us puc ensenyar moltes coses, però cap imatge perquè simplement encara no està fet l'espectacle. Haureu de confiar en nosaltres, tranquils, que ho farem molt bé. I ara, aprofitant que tinc aquesta vareta màgica, desapareixeré. Ah, que no està engegada.